nit a tothom. Primer de tot, agrair a l'organització que m'hagi convidat avui. A mi m'agradaria dir-vos que vinc a nom del CCN, tot i que jo porto ja recorregut com a activista. En el CCN porto un parell d'anys. Realment, com a vicepresident, porto 4 mesos. És la que hem pres una línia diferent, uns canvis que volem donar. A mi, més que parlar del CCN, sí m'agradaria posar o exposar-vos un seguit d'idees, un seguit de propostes. M'agradaria parlar-vos de com va el procés, què és el que espereu, i sota el meu punt de vista, sota el punt de vista del CCN, jo el que sí que us preguntaria, sí que us diria, si algú de vosaltres creu que no serem independents, perquè jo el que sí que us diria, o sí que us dic amb total seguretat, és que en 9 mesos, un any com a molt, Catalunya ha de ser un país independent. Ha de ser un país independent. Ha de ser un dels 200 i pico de països de la comunitat internacional. No tingueu cap mena de dubte. Tot això depèn bàsicament de nosaltres i de la seguretat que tinguem en nosaltres mateixos. Volia parlar al voltant de seguretat. A nivell de seguretat personal, de seguretat en el futur del nostre país, en general hi ha diferents tipus de seguretat. Per un costat tenim la seguretat personal, aquella seguretat que ens permet la pervivència com a persones i la pervivència com a país, que està garantida pels cossos de seguretat, per un possible exèrcit, en fi, és la seguretat que ens permet sobreviure. Hi ha un altre tipus de seguretat, que és la seguretat econòmica, que ens permet realitzar-nos com a persones. Aquesta seguretat econòmica és la que ens dona el fet de tenir feina, el fet de tenir una empresa que funciona, el fet de poder sobreviure més enllà de l'estricta pervivència física. I en tercer lloc tenim una seguretat que és la seguretat jurídica. No podem tenir de cap manera seguretat física ni seguretat econòmica si a més no hi ha una seguretat jurídica que ens permet mantenir aquestes coses. Jo el que volia posar és un seguit de xifres relacionades amb aquestes seguretats. I aquestes seguretats que en teoria ens hauria de proporcionar un estat que es diu l'estat espanyol, que per nosaltres és un estat que és absolutament aliè, què ens ofereix? No ens ofereix seguretat, ens ofereix un espoli de 16.000 milions d'euros anuals, ens ofereix un 48% d'impostos que se'n van cap a Madrid i no tornen, ens ofereix un 15% d'atur actualment, ens ofereix un nivell impositiu que és absolutament abusiu, ens ofereix un seguit de coses que no són gens atractives per nosaltres. Des del punt de vista del CCN, actualment estem treballant per garantir aquesta seguretat des d'un punt de vista empresarial. Nosaltres actualment el que volem fer i el que volem posar sobre la taula és una manera de treballar i una manera de fer país, a nivell de teixit empresarial, que el que busquem sobretot és teixir aquestes xarxes de complicitat, aquestes xarxes de proximitat, respectar aquesta manera de funcionar tan catalana, de treball amb autònoms, treball amb petites empreses, treball amb botiguers, i el que volem fer d'alguna manera és enfortir aquestes xarxes de proximitat, garantir que els negocis que es fan de tu a tu, que es fan persona a persona, que es fan amb una proximitat molt remarcada i sobretot fugint d'aquests esquemes, els típics esquemes de César Alierta, el Botín. Des del CCN treballem tota aquesta part i és el que volem aprofundir a partir d'ara. Sí que m'agradaria comentar-vos, hi ha un hashtag que corre per ahí per les xarxes que es diu que la independència no fa por. Efectivament, la independència no fa por.
sí que, com us he comentat abans, m'agradaria posar alguns fets que són reals per treure aquestes pors i per treure aquesta idea de que les inversions internacionals realment no volen venir a Catalunya. Realment Catalunya serà un país que vagarà per l'espai sideral i que realment ningú no ens té compte. Jo només dir-vos que Volkswagen diu que instal·larà un centre mundial d'anàlisi de dades a Barcelona, que Amazon instal·la la seva primera seu física a Barcelona, que Nintendo obre un centre logístic a Tarragona, Fujitsu instal·la a Catalunya un centre d'innovació europeu. Podria continuar. A nivell d'empreses creades aquest any en portem 19.000 a Catalunya. 19.000 empreses. A Madrid s'han creat 16.700. Empreses dissoltes el mes d'agost a Catalunya, 141. A Madrid gairebé 500. Llavors, la independència no fa por. El món empresarial i el món econòmic no té por de la independència. El que té por és de la falta de seguretat que ens dona l'estat espanyol. Quan us he comentat abans el tema de la seguretat o de la inseguretat, en realitat, és la inseguretat que ens dona actualment un estat que ens és aliè, un estat que juga en contra de nosaltres. Des del CCN el que volem fer és posar de manifest i posar de relleu aquesta situació, que vosaltres ja sabeu, però sí que volem remarcar sobretot que no tingueu por. Les empreses no tenen por. Les empreses tenen por d'aquells que juguen en contra, però no de la independència de Catalunya. Això no fa por a ningú. No fa por a ningú. Això traieu-vos del cap, vaja. Deixeu-me que...